Santa Eulària ha presentat el seu primer pla municipal d'actuació per facilitar l'accés a un habitatge assequible. Aquest paquet de mesures té previstes 3 promocions de pisos en lloguer a un preu limitat. El dia gros dels Puigdemvalls ha estat aquest diumenge, com sempre, marcat per la tradició. Missa, ball pagès, desfilada de carros, viorelletes han alegrat el dia de centenars d'assistents i ja han començat les funcions escolars del Festival Berruguet de Teatre Familiar, que arribaran a més de 3.000 alumnes de les escoles públiques del municipi. Tot això i més al Santa Eulària de Riu, més a prop. Santa Eulària ha presentat el seu primer pla municipal d'actuació per facilitar l'accés a un habitatge assequible. Aquest paquet de mesures té previstes 3 promocions de pisos en lloguer a un preu limitat, una a Santa Eulària i 2 més als Puigdemvalls. L'alcaldessa de Santa Eulària, Ana Carmen Ferrer, ha presentat un pla municipal d'actuació en matèria d'habitatge anomenat Santa Eulària Crea Futur. A través d'aquest pla, l'equip de govern vol fer servir les capacitats del consistori per facilitar el desenvolupament de projectes de vida al municipi que estan molt condicionats per la dificultat de l'accés a l'habitatge. Entenem que en aquests moments el que s'ha de procurar en els joves i les famílies joves és una oportunitat vital, tant per desenvolupar la seva professió com el seu projecte de família en el municipi. Estan preparats, que tenen ganes de treballar i per circumstàncies especialment de vivenda es veuen que no tenen aquesta capacitat de desenvolupar un futur. Amb aquest objectiu d'oferir un futur als joves, el paquet de mesures de l'Ajuntament de Santa Eulària contempla 3 promocions d'habitatge a preu limitat per llogar, una a Cas Capità i les altres 2 a Solivera, amb un total d'uns 240 pisos. Ja s'estan ultimant els plecs i l'objectiu és que els projectes s'hagin adjudicat a finals d'any per poder iniciar els treballs l'any que ve. L'alcaldessa ha recordat que des del 2015 s'han executat uns 110 habitatges de protecció oficial al municipi, concretament a Puigdemvalls. A més, Santa Eulària tornarà a convocar els ajuts al lloguer i a la compra del primer habitatge i destinarà uns 60.000 euros a afavorir el retorn del talent. S'ajuda que dam a joves qualificats que volen tornar a Eivissa perquè crec que hem de dar terra d'oportunitats. Tot, segons l'Ajuntament, per estar al costat dels residents del municipi i que, especialment els joves, puguen desenvolupar un projecte de futur al municipi. El dia gran dels Puigdemvalls ha estat aquest diumenge, com sempre, marcat per la tradició. Missa, ball pagès, desfilada de carros, viorelletes han alegrat el dia de centenars d'assistents que es preparen ja per següents punts del programa de festes. Centenars de persones han gaudit del dia gran dels Puigdemvalls. Veïns, turistes i visitants s'han congregat a la plaça de l'Església des de primera hora del matí per no perdre's cap dels actes del dia gran d'aquesta localitat. El matí del diumenge va començar amb la tradicional missa solemne oficiada pel bisbe d'Eivissa i Formentera en Vicent Rivas, seguida de l'habitual processó per les principals vies del poble. L'alcaldessa de Santa Eulària, Ana Carmen Ferrer, estava ben contenta per com estava anant la jornada. Unes festes a lo gran, amb molta participació, estan molt contents. Són també festes de molt estar en família i de disfrutar de tot el que ofereix aquestes festes en família i disfrutar de Puigdemvalls, d'aquest poble tan gran, que com ha dit avui el bisbe, és jove, és un poble jove, però amb molta energia i amb moltes ganes de disfrutar en comunitat. I els veïns també estaven ben contents. És el meu poble, som la veïna de discostat i ven cada any. He de venir obligadament, si no, alo. Hombre, perquè tenim els al·lots aquí que ballen i en la colla de Sant Mateu, la colla d'Ubarca, i hem vengut a veure la festa. Perquè la festa grossa, és diumenge, no treballem i per fer poble una mica. M'agrada molt la missa que fan, que és molt polida, i tot, més o menys tot, sí. Hi ha una comissió de festes que fa coses molt xules per tots els públics. Anem per tot allà on es pot. L'ambient de festa va seguir animat, ja que després de la processó va arribar el ball pagès de la colla de Puigdemvalls, els xacoters de la Torre i la colla d'Ubarca, a més de la desfilada de carros, les orelletes i el vinet per acabar d'arredonir aquest dia gran dels Puigdemvalls.
Diversió i fideuà a Puig d'en Valls. Formant part del seu programa de festes, aquest poble ha celebrat el seu primer concurs de fideuà, que ha combinat gastronomia i bon ambient a parts iguals. Fins a 15 equips de participants s'han divertit cuinant en el primer concurs de fideuà del Puig d'en Valls. Aquesta competició culinària, que va reunir desenes de veïns i amics, forma part del programa de festes d'aquest poble. Cadascun dels equips participants no només va aportar la seva pròpia recepta, sinó també el seu propi sentit de l'humor i imaginació vestint-se de xef com l'equip guanyador, que varen ser els fidepuchis. Mira, estan fent fideuà aquí a Puig d'en Valls. A Puig d'en Valls, en el primer concurs interestel·lar. Estem aquí fent poble i estem molt a ple. Som nous a Puig d'en Valls, fa uns mesos que vivim aquí, però ens hem apuntat al concurs. Anem a passar un dia superguai, estan fent música en directe també, i res, passar un bon rato i un dia agradable. Podeu seguir gaudint del formatge, que és molt bo. Pues avui fem una fideuà vegetariana, que crec que és única vegetariana. És fer sofregit i sofregir els fideus. I tot allà ho tenim tot preparat i només ens fa falta posar el caldo i donar-li el plàtan al jurat. Esperem que els agradi. Estem molt emocionats d'haver guanyat aquest primer premi i la veritat que no se ho esperàvem i repetirem l'any que ve. Supercontents, és la primera vegada i estic emocionada. Gràcies i tallam la nostra connexió fins als estudis. Salut! La vigília del Dia Gran del Puig d'en Valls va culminar a l'hora del sopar amb la tercera edició d'un altre concurs gastronòmic, el de truites de patata. A més, qui s'hi hagi quedat amb gana després de fideuàs i truites poden anar-se preparant perquè aquest diumenge que ve el Puig d'en Valls acollirà el seu envelat, una gran paella popular per les festes del poble. Ja han començat les funcions escolars del Festival Berruguet de Teatre Familiar. Aquestes funcions arribaran a més de 3.000 alumnes de les escoles públiques del municipi de Santa Eulària per introduir-los en el territori de la fantasia de les arts escèniques. Organitzat pel Departament de Cultura de l'Ajuntament de Santa Eulària, el Festival Berruguet de Teatre Familiar ha començat aquest dimarts amb les sessions escolars. Com és habitual, les primeres jornades del Berruguet, que són fins aquest divendres, són a porta tancada i estan dirigides a infants escolaritzats en els col·legis públics del municipi de Santa Eulària. Les sessions escolars del Berruguet són un dels eixos d'una proposta que vol introduir en els més petits en el ric univers creatiu de les arts escèniques. Les funcions en sala es fan en els centres culturals de Jesús i del Puig d'en Valls. En total es faran 16 funcions escolars en 4 espectacles diferents, adaptats a les edats dels infants. Arribaran a més de 3.100 alumnes, si bé aquesta xifra serà una mica més grossa, ja que en els espectacles fets a sala se'ls haurà de sumar les visites que es faran a algunes escoletes. Més enllà d'aquestes funcions escolars, aquest divendres començarà el Festival Berruguet obert a tots els públics. Fins diumenge es faran 30 representacions de 20 espectacles a càrrec de 16 companyies diferents, destinats a públics de totes les edats. La programació es pot consultar a festivalberruguet.com, on també es poden comprar les entrades de forma anticipada. Començam l'agenda d'aquesta setmana amb activitats per als més joves, perquè fins aquest dissabte els punts joves de Santa Eulària, Jesús i el Puig d'en Valls acullen tallers de cuina, esports i activitats ben diverses. Consultin el programa. Els clubs de lectura infantil i juvenil ja estan en marxa, així fins al mes de juny tots els dimarts hi haurà lectura, manualitats i jocs de taula a la Biblioteca Municipal de Santa Eulària. Recordin que entre aquest divendres i diumenge, formant part del programa de les festes de maig, torna el Festival Berruguet amb les seves sessions obertes a tots els públics. Hi haurà funcions en el Teatre Espanya, el Palau de Congressos i diverses places i carrers de Santa Eulària. Consultin el programa. I el programa de les festes del Puig d'en Valls també va endavant. Així, aquest dissabte per la tarda hi haurà una competició de BMX, atraccions inflables, una exposició de flors i una festa vuitantera. Diumenge la festa seguirà amb una exposició d'artesania, una altra de flors, motos clàssiques i una gran paella organitzada per la Comissió de Festes. Consultin el programa.